Ja fa 6 dies que vam sortir de Nova York. Ens van avisar que era un viatge perillós i al port ens van acomiadar com si fóssim herois. Però fins ara no hem vist ni rastre dels vaixells de guerra alemanys. Jo havia de fer aquest viatge fos com fos, per salvar la Barcelona Traction, la canadenca, com en diuen a Espanya. Per culpa de la guerra, hem estat a punt de quedar-nos sense diners per als nostres projectes. Aviat veurem la costa i arribarem a Anglaterra. A la City de Londres em reuniré amb els inversors i no pararé fins que provin els fons previstos. Hem de construir a les muntanyes dels Pirineus els salts d'aigua més grans de tota Europa. Amb l'aigua dels llacs i dels rius podrem produir molta energia i l'escamparem per tot el país. Farem realitat tot el que un dia vam imaginar, amb l'amic Muntanyès. Pearson desapareix, mor, en definitiva, el 1915. El vaixell en el que viatjava de retorn a Europa dels Estats Units va ser torpedinat per un submarí alemany l'any 1915, Primera Guerra Mundial, per tant. Desapareix el fundador, desapareix l'ànima executiva de l'empresa, el que havia reunit els capitals internacionals que havien permès el finançament o l'inici de les obres dels grans embassaments hidroelèctrics en el Pirineu de Lleida, però la seva desaparició va ser substituïda per altres personatges del mateix grup. L'obra de la canadenca és sobretot obra personal de Pearson. El projecte és seu i el desenvolupament progressiu del projecte també. En la mesura en què ell desapareix prematurament d'aquest món, aquells projectes queden estroncats en gran part. La canadenca tenia el seu domicili a Toronto i que el Canadà formava part del gran imperi britànic i que era un domini depenent de Londres. Les vinculacions financeres entre Toronto i Londres eren directes. Tots els tramvies de Barcelona ja van amb electricitat, després que vam substituir els que encara anaven amb cavalls. Aquell canvi va ser tot una prova de foc per mi, quan era enginyer en cap dels tramvies de Barcelona. Sort que me venia amb els amos de la companyia, que eren anglesos, i em van donar suport en tot. Allà m'hi trobava bé, però me'n vaig anar dels tramvies perquè, des de fa temps, estic obsessionat amb la idea de portar l'electricitat a totes les cases i les fàbriques de Catalunya. S'ha de donar a la indústria catalana tota l'energia elèctrica que necessita per poder expandir-se. Cada vegada ho veig més clar. Muntanyès Criquillón era un enginyer de Barcelona que havia fet ja el seu projecte del Vallès i de Barcelona per col·locar allí les indústries més importants de Catalunya, seguint amb la línia de la revolució industrial que s'estava duent a terme a Europa. Què passa? Aquí, evidentment, n'hi havia de fàbriques, però totes funcionaven amb carbó que venia de Gal·les, amb carbó molt car i cada vegada en necessitaven més. I per tant, des del punt de vista energètic, la indústria catalana tenia un inconvenient molt greu. Per entendre'ns, una fàbrica de cotó establerta a Barcelona pagava el carbó 1880 3 vegades més car que una fàbrica que estigués a Anglaterra. La possibilitat de substituir aquest sistema energètic per un sistema que depengués d'una font molt més barata era per Catalunya especialment important. En aquest país, l'únic riu que pot generar l'electricitat que es necessita és l'Ebre. Però els senyors Coll i Bielsa tenen els drets per explotar l'aigua del riu a partir de Mequinensa en avall. Si em cedeixen la concessió, construiré un gran salt d'aigua a Faió, on el riu Matarranya desemboca a l'Ebre. Conec aquelles terres perquè són les de la meva família. Allà generarem 150.000 cavalls de potència, més del que mai ningú ha pogut somiar.
l'energia elèctrica produïda amb centrals ja és possible transportar-la a través de línies d'alta tensió i amb l'ajut de transformadors a llarga distància. Això fa que canvien les perspectives, perquè fins en aquells moments totes les centrals elèctriques havien d'estar a costat dels pobles o dels llocs on hi havia el consum, però a partir d'aquest moment doncs això ja no cal que sigui així. Necessito diners per portar a terme el projecte de producció, transport i distribució d'energia elèctrica per Catalunya. Però res, no hi ha manera. Quan es planteja aquesta nova perspectiva del que ha de ser la indústria elèctrica, estem parlant d'un nivell d'inversió extraordinari, que en qualsevol cas passava de molt les possibilitats de la banca catalana i, de fet, de qualsevol banca. Primer vaig anar a veure el banquer Manuel Arnús, que s'acaba de fer una casa imponent al Tibidabo. Coneix el tema perquè és un dels amos de la central elèctrica de les Xemeneies, al Paral·lel. Va tenir la paciència d'escoltar-me, però va ser completament inútil. Em va dir que no toco de peus a terra, que el meu projecte és molt temerari i que ens exposaríem a tenir un gran fracàs. Després vaig anar a veure en Marsans, a la Rambla de Canaletes, que em coneix molt des de fa anys i em tracta amb confiança. Li vaig explicar el projecte i em va dir: Carlitos, això potser serà interessant d'aquí a 50 anys. Ara és una fantasia. Dedica't a pensar en projectes modestos, a l'abast de les nostres possibilitats financeres. Hem de tenir en compte que la banca barcelonina a primers del segle XX era una banca petita, especialitzada en buscar clients que estessin interessats en invertir en valors que cotitzessin a borsa. N'hi havia tres especialment d'aquests bancs de valors: la banca Arnús, la societat anònima Arnús Garí, que era conseqüència d'una escissió de la família Arnús uns anys abans, i en tercer lloc la banca Marsans. La banca Arnús i la banca Marsans eren banques petites, conservadores, molt prudents i, en definitiva, no volien mal de caps i, sobretot, no volien embolicar-se en projectes grossos. La Vall Fosca, abans del 1911, era una vall, diríem, sense comunicació per carretera. Les úniques comunicacions que eren per camí i, bàsicament, anaven d'est a oest, no com la carretera de nord a sud. Era una vall predominantment agrícola, pràcticament tota la població es dedicava al tema agrícola ramader i amb molt poca comunicació amb l'exterior. Únicament la comunicació a l'exterior hi era per anar a la Fira de Salàs o la mateixa Fira de la Pobleta que hi havia a la vall, o algunes visites familiars que podien anar a un altre lloc. L'home estava fora, o sigui, tots els homes, els padrins, els pares i els nens amb edats de treballar anaven al sud amb els ramats i a les cases es quedaven només els nens i les dones. Per tant, eren les dones les que decidien quan s'escolaritzava els nens, què es comprava a la casa, si s'havia d'ampliar la casa, etc. Quan en una casa un home es quedava viudo, que la dona es moria, es tornava a casar molt ràpidament o si no la casa desapareixia. Mentre que a l'inrevés, la dona quan es quedava vídua, generalment, i que els seus fills fossin petits, ella molt poques vegades es tornava a casar i tornava a mantenir la casa econòmicament fins que el fill gran podia ja anar a treballar al camp. Ahir vam baixar de Capdella fins a la Pobla amb el meu home per anar a comprar a la fira. Vam anar a sopar i a dormir a casa del meu cosí Martí, lo raller. Li van portar secallona de la nostra, que li agrada molt. Avui, a la fira hi havia una gentada de tota la conca, de Sarroca, de la vall de Capdella. De cop i volta ha arribat Emili Riu, el polític de Sort, que ha fet un discurs a la plaça de la Pedrera. Ha dit que aviat començaran a fer una central elèctrica a Capdella, amb els francesos que han estat aquests dies remenant per allà. Diu que agafaran l'aigua de l'estany Gento i faran electricitat. Ves a saber.
al principi ho van veure amb molt escepticisme, mai van confiar en el projecte. Per què? Perquè la primera obra que se'ls va plantejar va ser l'obertura d'una carretera que unia la Pobla de Segur amb Capdella, que són 30 quilòmetres, que s'havia d'obrir. Al Pirineu, al Pallars, no hi havia cap antecedent de construcció de carreteres, molt pocs. Per tant, ho veien com una cosa infranqueable, obrir aquests 30 quilòmetres de carretera. L'altra cosa és que les obres es feien a la zona dels estanys. Tots els estanys estan per damunt de 2.000 metres. Allí, als hiverns, no hi pujava ningú, perquè tots els estanys estan gelats, fins a 3 metres de gruix de gel sobre l'aigua, tot ple de neu. El doctor Pearson va arribar ahir a Barcelona i vam estar reunits molta estona a l'Hotel Colón, a la plaça Catalunya. Era la primera vegada que ens vèiem, encara que ja fa temps que tenim contacte a través d'un dels seus assessors de Londres. El seu aspecte encaixa amb la seva manera de ser, amb uns ulls penetrants, però al mateix temps amables, oberts i comprensius. Avui, a les 7 en punt, l'he anat a buscar a l'hotel amb el cotxe i l'he portat sense pressa fins a dalt del Tibidabo, on hi ha les atraccions. Li volia ensenyar una vista panoràmica perquè entengués el projecte. La història de la canadenca està lligada a la mateixa versió que ens en dona Carles Montanyès, que va portar Frank Pearson. Frank Pearson tenia una gran experiència en el terreny de la producció hidroelèctrica a Brasil, a Mèxic, i ell explica, en Carles Montanyès, el va portar a Barcelona un bon matí fins al Tibidabo, amb cotxe, i des d'allí li va ensenyar per una part el Pla de Barcelona i per altra el Vallès, Terrassa, Sabadell. Pearson va quedar impressionat i va dir: perles com aquesta no es troben al món. Per què? Perquè va veure centenars de xemeneies que fumejaven, fàbriques de Terrassa, Sabadell, del Pla de Barcelona. Què va veure Pearson amb aquestes fàbriques? Que ell tenia la capacitat de substituir el carbó com a font energètica per l'electricitat. Després hem baixat del Tibidabo. M'ha dit que se n'havia d'anar de seguida cap a París amb el tren de les 10 i que l'acompanyés per començar a treballar sense perdre temps. Li he dit que no me'n podia anar així, de cop i volta. I m'ha contestat: d'acord, doncs llavors agafi el tren de les 6 de la tarda. Aquell dia es va posar en marxa la Barcelona Traction. Jo personalment crec que Pearson no dona suport a un projecte muntanyès, sinó que veu la possibilitat de desenvolupar un gran projecte gràcies a la informació que rep de Montanyès i segurament d'altres informacions que havia rebut abans d'altres enginyers que ja havien realitzat estudis sobre el gran potencial del mercat elèctric de la zona de Barcelona i tota l'àrea metropolitana en sentit ampli. Pearson el que tenia és els coneixements tecnològics que no tenia pràcticament ningú. I no parlo d'ell mateix com a persona, sinó d'ell i el molt ampli equip d'enginyers i tecnòlegs, gairebé d'arreu del món, des d'australians a canadencs, belgues o llatinoamericans, que formaven l'equip que ell havia anat constituint per construir grans centrals elèctriques als Estats Units i també a Amèrica Llatina. El paper que juguen els tècnics estrangers és fonamental. Aquí no es coneixen instal·lacions de característiques similars. Per tant, d'alguna forma, es va haver de comptar amb els millors experts que hi havia cada una de les diferents especialitats. Això vol dir que era gent que venien dels Estats Units, de Centre Europa o bé, d'alguna forma, d'Anglaterra. Hem canviat de plans. Trobar el lloc adequat per construir-hi els salts d'aigua no és tan fàcil com semblava. El volíem fer a l'Ebre, a Faió, però els propietaris de la concessió ens demanen un ull de la cara per cedir-nos els drets d'explotació del riu en aquell tram. Per això hem buscat altres possibilitats, aigües amunt, cap a les muntanyes. I hem vist que el lloc més interessant és el tram de la Noguera Pallaresa, entre la Pobla de Segur i Camarasa. El propietari dels drets d'aquest tram és l'empresari Domènec Sert. I més amunt hi ha la vall de Capdella, on l'Emili Riu ha dit que hi farà la seva central. Hem convidat el senyor Domènec Sert a venir a París per negociar amb Pearson i ha acceptat de seguida.
Volem que ens cedeixi els drets per l'aprofitament de les aigües de la Noguera Pallaresa en el tram que ens interessa. Els va aconseguir quan era diputat de la Lliga Regionalista per Tremp, fa uns anys. Aquí a París serà més fàcil tractar-hi i el convencerem que sigui soci nostre. Cert, era un industrial tèxtil d'origen barceloní i de família inicialment humil. Sembla ser que Domènec Sert descobreix els rius del Pirineu i específicament la Noguera Pallaresa a partir de les excursions que des de finals del segle XIX s'organitzaven per part d'entitats barcelonines, el Centre Excursionista de Catalunya fonamentalment, a les zones del Pirineu. Ja s'havia convertit en un gran empresari quan decideix realitzar operacions que podríem qualificar d'especulatives, d'aprofitar l'existència o la possible existència de recursos naturals d'elevada demanda. Segurament això va fer que ja l'any 1899 adquirís o presentés un primer projecte d'explotació hidroelèctrica a gran escala de la Noguera Pallaresa, fins al punt de que tindrà el control de tot el tram inferior de la Noguera Pallaresa. El meu cosí Martí mos ha vingut a veure a Capdella. Ha vingut per la carretera nova de la Pobla i diu que ha vist passar un cotxe d'aquests de 4 rodes d'un jefe de la companyia. Mira si feia temps que se'n parlava de la carretera. I al final, els de la companyia l'han fet només amb 3 mesos, perquè els interessava per portar fins aquí tota la maquinària pels treballs. Recordem que la carretera només es fa des de la Pobla a la central, però a partir d'aquell moment la gent ja no s'hi ha d'anar a la Pobla, que ja anaven molt poc, però ja no hi han d'anar caminant, només el tros del seu poble fins a la carretera, perquè ja hi ha un cotxe de línia, la primera del Flamisell, que la gent ja hi pot anar. Per tant, s'escurcen les distàncies moltíssim, d'anar a la Pobla de moltes hores i poden anar en 2 hores, ja poden estar a la Pobla. Ara que el riu no porta tanta aigua, perquè s'ha acabat el desglàs, els reiers tornaran a baixar la fusta riu avall. Però encara no saben com s'ho faran per travessar una presa i una central que han fet al mig del riu, abans d'arribar al pont de Claverol. La presa de Llania, que tenim aquí al darrere, és la primera presa que hi va haver aquí al riu Noguera Pallaresa. Llavors, a la banda del fons hi tenim el canal, que porta l'aigua fins a la central de Sossís. Al costat del canal tenim el pas de rais, es va deixar un pas perfectament fet perquè poguessin baixar els rais seguint el sentit de la corrent, però resulta que la mateixa força de la corrent que portava l'aigua cap al canal feia que el rai, en lloc d'enfocar la corrent del riu, quedés com entrevessat a l'entrada del canal, fent com una presa, i el sistema no va funcionar gaire bé. Després, ja a les preses següents, per exemple la presa de Sant Antoni, tronc per tronc es tiraven tots per un pas molt estret, molt dret, que fins i tot feia que l'arribar baix de la fusta se'n trenqués molta, però ja no es va fer aquest sistema únic aquí d'un pas per un rai sencer navegant riu avall. Els reiers estan amoïnats perquè diuen que volen fer 2 o 3 preses més riu avall i si les fan no podran baixar els troncs de cap manera. Tenen por de quedar-se sense feina. Encara no hem pogut començar les obres del pantà de Sant Antoni, a Talarn. En canvi, Energia Elèctrica de Catalunya, l'empresa d'en Riu, ja ha començat les obres de Capdella. Si no ens afanyem, començarà a enviar electricitat a Barcelona abans que nosaltres. És molt important que arribem primers. Pensem que Energia Elèctrica de Catalunya és una empresa molt petiteta, que es crea únicament per començar a treballar a Capdella, mentre que Barcelona Attraction és una empresa molt més poderosa, amb capital canadenc, una empresa que ja ve d'Amèrica Llatina, de fer grans preses, de fer treballs, i per tant són 2 empreses molt diferents. Darrere d'Energia Elèctrica de Catalunya hi ha Companyia General d'Electricitat, que és una companyia que fabrica material elèctric. I darrere de Barcelona Attraction hi ha la General Electric, que fabrica material elèctric. Aquí està la clau del tema. És que la majoria de les empreses fabricants de material elèctric busquen introduir-se en mercats nous per poder col·locar els seus materials. I aquí està la competència.
hem decidit accelerar les obres del canal i la central de Seròs per mirar de guanyar la cursa amb Manriu. El problema són les expropiacions dels terrenys, que avancen molt a poc. La central de Seròs i la central de Tremp comencen a construir-se pràcticament al mateix temps, però hi ha una diferència important. La central de Seròs està a la plana del Segrià i encara que era un canal de 27 quilòmetres, doncs és en un terreny pla, en un terreny on es pot treballar millor que no pas a la central de Tremp, que necessita primer parar el riu, després començar a construir la presa, una presa de 82 metres d'alçada, que recordem va ser la més alta d'Europa en aquell moment, i això, clar, això representa doncs un canvi important en les formes constructives. Per executar aquestes obres, Lleida rep més de 10.000 persones, quan llavors Lleida tenia una població fixa, permanent, d'entre 40 i 50.000 habitants. De cop i volta arriben més de 10.000 persones per entrar a treballar a les obres de Seròs, més una altra gent que ve de pas per anar cap al Pirineu, a les obres que estava executant la competència Energia Elèctrica de Catalunya. Per tant, d'alguna forma, des d'un punt de vista social, és fortíssim l'impacte. Des d'un punt de vista, ja dic, de vivenda, alimentari, de costums, en tots els aspectes. Avui he anat a Aitona, on acabarà el canal, per convèncer els propietaris i començar les obres immediatament. Els he dit que donarem feina a tots els veïns del poble que vulguin. I als propietaris els hi pagarem els terrenys a tots junts i que ells es reparteixin els diners. A la plaça, escoltant-me, hi havia Francesc Macià, el diputat de Solidaritat Catalana, que ens havia amenaçat que impugnaria l'acord. Però al final, sigui perquè he parlat des del balcó de l'Ajuntament o perquè l'he convençut, ha acceptat l'oferta i l'Ajuntament d'Aitona ha firmat l'acord. L'empresa utilitza el seu home més hàbil en aquest sentit, que és en Carlos Montañés. Aquí Pearson, des del primer moment, li ha encarregat com una de les seves funcions més essencials i més fonamentals el portar tots els processos de negociació amb les autoritats i els responsables en els diferents llocs on l'empresa volia iniciar en aquell moment la construcció de centrals hidroelèctriques. Fa mig any que vaig marxar de la Llitera, del Campell, per venir a Capdella a veure si m'agafaven de peó als treballs. M'hi van agafar i ara treballo als estanys, picant pedra. Em paguen 4 pessetes i mitja cada dia. És molt més del que guanyava al camp, però aquí la feina és molt dura i de vegades penso que no paga la pena. Diuen que a Barcelona, pel mateix sou, no han de treballar tant, però vés a saber. La mà d'obra majoritària de vindre de fora. Penseu en aquells moments que la vall tenia uns 1.500 habitants, comptant que hi havia 3 municipis, ara són un sol, que actualment és la Torre de Cabdella, però en aquell moment era la Torre de Cabdella, Mont-ros i la Pobleta de Bellvei. Bé, el municipi de la Torre de Cabdella en aquell moment tenia vora 700 habitants i la central, per les construccions, per les obres, necessiten 3.000 treballadors. Per tant, forçosament ha de vindre moltíssima gent de fora, bàsicament de Múrcia, d'Andalusia i d'altres zones de l'Estat. Com que la companyia té pressa per acabar, ens fan treballar 10 o 12 hores cada dia. Ara de dia treballo al llac Tort, o al llac de la Colomina, o als túnels del Carrilet. De nit ens estem a les barraques de l'Estangento, que estan fetes un desastre. Són fortes, de pedra, però amb prou feines hi cabem tots i estan molt brutes. Les condicions de treball no són les condicions actuals. Havien de superar el fred, no existeixen les robes actuals impermeables, etc., que coneixem avui en dia. Allà dalt es podien trobar un treballador que es mullava els peus al matí, anava moll les 12-14 hores que treballaven, i lògicament aquestes dificultats a l'obra comporten una sèrie d'accidents. Molts d'aquests accidents van ser provocats per allaus i molts dels treballadors van morir sepultats per la neu. Un altre moment tràgic va ser l'epidèmia de grip de 1918, que va fer molts estralls entre els treballadors. Per què? Perquè aquests treballadors, quan acabaven el torn, anaven als barracons, despertaven els treballadors que estaven dormint, els treien de la llitera i es posaven a dormir ells a la llitera. Això representava que era un focus constant d'epidèmies. Ja al mes de juny del 1913 hi ha la primera vaga. El que sí que sabem que és el que aconsegueixen després d'aquests 3 o 4 dies de vaga els treballadors. Per exemple, l'any 13 aconsegueixen treballar 11 hores diàries, vol dir que abans del 13 treballaven més de 11 hores,
Segon, un altre element important que també aconsegueix és que el diumenge pararien a treballar migdia. Farien festa el diumenge a la tarda. Vol dir que abans de l'any 13 treballaven més de 11 hores diàries i també treballaven el diumenge. Al gener, un ministre de Madrid va venir a Cabdell a veure els treballs. Aquells dies tot va anar com una seda. Van netejar les barraques i ens van donar roba i més menjar que l'habitual. Ara diuen que la canadenca ha comprat la companyia, però tot continua igual. Per això me'n vaig anar i he vingut a Tremp. Aviat començaran les obres de la presa de Sant Antoni i faran falta molts obrers. M'han agafat de seguida, perquè ara mateix ja hi ha molta feina. L'arribada de les hidroelèctriques es produeix en un moment clau, perquè suposen un revulsiu a la situació econòmica de la zona. La comarca del Pallars, a la conca de Tremp especialment, portava una dècada d'una greu crisi econòmica, provocada en primera instància per l'arribada de la filoxera a partir de l'any 1900. La filoxera afecta el que fins a aquell moment era pràcticament un monocultiu a la zona, matant la vinya. La primera reacció davant els primers moviments de la canadenca és d'una banda d'oposició. Els ajuntaments de la zona reaccionen inicialment tots oposant-se a uns projectes de l'empresa que encara no saben ben bé quins són, però que com que estan relacionats amb l'aprofitament de l'aigua del riu, doncs es temen la pèrdua d'un bé molt preuat que sempre s'ha volgut aprofitar i utilitzar per poder promoure la creació de noves zones de reg. Els jefes són quasi tots estrangers, com a Cabdella, però aquests no són francesos. Són americans i canadencs que han vingut de fer un canal a Panamà. Personatges a cavall, vestits amb una indumentària peculiar pel que era la vestimenta habitual a la zona, vestits amb barret, amb botes altes, amb polaines, amb pistoles al cinturó. Els enginyers estrangers van tots a un parell de locals que han obert, al Toronto i a l'American Bar, on hi veuen un licor de color de fusta fet amb malta, amb molt d'alcohol, però els obrers no ens hi deixen entrar. Tremp triplica la població durant aquells anys, passa de 2.000 a 6.000 habitants, és a dir, hi ha 4.000 persones més, fonamentalment treballadors que arriben sols a Tremp i, per tant, aquesta gran quantitat de treballadors homes a la zona té un efecte immediat des de la perspectiva del negoci d'aparició de cases de prostitució. I encara actualment es coneix una dita que neix en aquell moment per aquest fenomen que diu si vas calent per un duro ves a Tremp. Aquí no hi fa tant de fred com als estanys, però arredeu, les condicions són pitjors. Per dormir, et cobren un ull de la cara per un llit en una habitació tan plena que sembla una llauna de sardines. Pearson ha vingut a veure com van les coses. Primer hem anat al campament de la Bordeta i ens hem reunit amb els directors de les obres de la central i del canal de Seròs, que fa mig any que van començar. Els hem felicitat per la marxa de tot plegat. Si tots els projectes anessin tan de pressa com aquest. Després hem anat fins a Tremp per Terradets, per la carretera que hi vam fer. No està en gaires bones condicions, com ja ens havien avisat, però ara la nostra prioritat és començar les obres de la presa de Sant Antoni, tan aviat com sigui possible, i acabar les de Seròs. La carretera de Terradets és un tram d'uns 20 quilòmetres que faltaven construir, estaven pendents de construir, en una via que havia de comunicar directament a Lleida amb Tremp i el Pallars, travessant la serra del Montsec.
la canadenca decideix construir aquest tram pendent perquè li interessa molt per poder facilitar i per poder escurçar la distància existent de cara al transport de la gran quantitat de material i d'equipaments que necessita per les obres de Sant Antoni. A Tremp, Pearson ha anat a veure la basílica amb el bisbe d'Urgell, Joan Benlloc. El bisbe és un valencià molt culte i li ha ensenyat l'orgue de la basílica, que és del segle XVII i està molt fet malbé. Pearson s'ha compromès a pagar la restauració de l'instrument. Vol aconseguir el suport de l'Església per als nostres projectes. La restauració de l'orgue de la Basílica de Tremp que finança Pearson i que finança la companyia és una mostra de l'interès que té la canadenca d'aconseguir els màxims suports. Fa un any que Pearson va morir a l'enfonsament de Lusitània. Li hauria agradat veure la línia dels ferrocarrils de Catalunya fins a les Planes, un dels projectes que vam impulsar a Barcelona. Ha costat molt travessar el Tibidabo i arribar fins aquí, però ara ja està. L'estació fa molt de goig i la línia és una de les més modernes d'Espanya. Pearson, de forma clara, tenia altres projectes complementaris, com per exemple la Unió per ferrocarril de via ampla europea, és a dir, la unió del territori català i espanyol amb Europa amb l'ample normal de ferrocarril, el va desenvolupar, és la via que correspon als ferrocarrils catalans actualment, però allí es va quedar. Segurament, d'haver viscut més anys, això s'hauria pogut completar i probablement hauria tingut altres intervencions vinculades a aquestes iniciatives que són les que coneixem. Va aconseguir llicència per arribar fins a Sabadell i a Terrassa a través d'un túnel. Això permetia no tan sols crear una empresa amb una gran demanda elèctrica, sinó també creia Pearson amb la capacitat de fer una autèntica revolució dintre del que era la ciutat barcelonina. L'any que ve el tren arribarà a Sant Cugat. Serà l'arrencada definitiva del poble, que s'omplirà de gent de la ciutat que vol viure en un lloc més tranquil i més verd. Tot quedarà més a prop de Barcelona. El golf que vam fer fa 2 anys a Sant Cugat mateix, la urbanització d'estiuejants de les Planes i la que farem a la Floresta. Per ell, com a americà, un ciutadà burgès barceloní podia tenir interès en treballar a Barcelona, però en viure fora de Barcelona, és a dir, més enllà de la serra de Collserola. I allà va descobrir una zona que encara porta el seu nom en part, que és la Floresta. Hi ha una estació dels ferrocarrils que tenen aquest nom, Floresta Pearson, es deia, que tenia la capacitat d'hostatjar aquests barcelonins que ell veia com una cosa immediata. De fet, aquests barcelonins ja han anat a viure per uns quants anys més tard. A Camarasa, on s'ajunten la Noguera Pallaresa i el Segre, estem fent un altre salt d'aigua. Serà el més gran de tots, el més alt d'Europa. He trobat feina aquí, un cop acabades les obres del pantà de Sant Antoni. He tingut sort, perquè també s'han acabat les obres del canal de Seròs, que es feien riu avall, i de cop i volta han pujat cap aquí tots els obrers que hi havien treballat durant 1 any i mig. Encara hi havia molta mà d'obra, es necessitava per executar aquestes obres.
També és cert que d'alguna forma es va utilitzar tecnologia que en aquells moments era en punta a nivell d'Europa i a nivell del món. La presa de Camarasa, quan s'acaba, és la tercera presa més alta del món i la primera d'Europa. Els encarregats ens tracten cada vegada pitjor i les condicions de treball són cada dia més dolentes. Hem demanat a la companyia que milloressin algunes coses, però en comptes de negociar han dit que no a tot i, a més, ens han amenaçat. Per això, el Comitè de Catalunya de la CNT ha enviat un telegrama de protesta al president del govern i ha convocat vaga general a la província de Lleida. El líder del sindicat és en Salvador Seguí, el noi del Sucre, de Tornabous, a prop d'aquí. La situació no només no havia millorat, sinó que havia anat empitjorant. De fet, l'origen, el primer motiu de la vaga era per raons salarials en un moment en què l'empresa decideix baixar els sous a un sector dels seus treballadors. També cal tenir present que els empresaris catalans en el seu conjunt havien fet grans beneficis arran de la Gran Guerra. És un moment històric per la indústria catalana, les exportacions superen amb escreix les importacions, d'aquí que un sector determinat de l'empresariat estava en contra de negociar, era partidària de la línia dura perquè no volien perdre allò que la guerra europea els grans beneficis que la guerra europea els hi havia anat proporcionant. La Guàrdia Civil ve cada vegada més sovint a treure el nas per les obres. Avui ha vingut una comissió inspectora d'obres públiques i els guàrdies no els han deixat sols ni un sol moment. Els nervis estan a flor de pell i el sindicat està a punt de declarar la vaga general a tot Catalunya. Ja ho veureu. En el moment en què es va produir es convertia en la vaga més important que una empresa havia portat a terme en la història de Catalunya. A més, cal tenir present que era la vaga d'una empresa que estava en un sector estratègic, com era l'electricitat, que subministrava llum a la resta de fàbriques. Hem resistit les amenaces del govern i de la direcció de l'empresa, que al desembre va acomiadar 8 treballadors de Camarasa. Llavors, el govern va tancar el sindicat i van detenir 25 treballadors perquè deien que eren els capitostos. Els van tancar tots en un barco de guerra, el Pelayo, al port de Barcelona, sota règim militar, i no els podia visitar ni la família. La vaga es va anar escampant. S'hi van afegir els treballadors dels trens i els tramvies, i els de les empreses de l'aigua, el gas i l'electricitat, i també els de les empreses del sector tèxtil. La burgesia catalana, sobretot la burgesia catalana, estava en una situació que jo diria que passa del temor a l'espant i arriba al pànic. El temor es crea com a conseqüència dels primers atemptats anarquistes a finals del segle XIX, recordem la bomba del Liceu. També cal dir que l'actitud que molts empresaris tenien respecte als seus treballadors deixa molt que desitjar. Hi havia aquell famós empresari, fabricant, que li deien, era conegut amb el nom d'en Pa i Ceba, perquè sempre deia que els seus obrers, els seus treballadors, menjant pa i ceba, en tenien prou. Demà tornarem a la feina, després de més de 40 dies de vaga. Ho hem decidit per unanimitat, en un míting a la plaça de les Arenes. No havia vist mai tanta gent junta. Hi havia 50.000 persones. La plaça estava plena i tota la zona del voltant també, de gent que no hi ha pogut entrar. Davant de la possibilitat
de que la vaga evolucionés malament per la societat catalana i per la pròpia empresa i, sobretot, gràcies al protagonisme que va tenir el governador civil, el Montanyès, es va arribar a una negociació entre el sindicat i l'empresa. Va ser guanyada pels sindicats. El sindicat majoritari en aquell moment era la CNT, sindicat anarquista, amb totes les seves matisos i variacions, però un sindicat que demanava la jornada de les 8 hores i la liquidació del treball infantil. Ho van aconseguir, això ho van aconseguir al cap d'uns mesos, però en definitiva ho van aconseguir. Fa 10 anys que es van acabar les obres de Cabdella, però a la vall res no ha tornat a ser com abans. Tot ha canviat. Els obrers se'n van anar i es van quedar els treballadors de la companyia, que va obrir una botiga i va fer una escola per la canalla. Es van instal·lar en cases com les que tenim al darrere, que són cases prefabricades, tenien una base de ciment i a sobre es muntava una casa prefabricada, aquesta estructura de fusta. És la primera vegada a Catalunya que s'instal·len cases prefabricades. Cada pis d'aquests era el que s'anomena el lote. A cada treballador se li donava el lote i que consistia en un pis, amb un galliner i un lloc per posar els conills i uns safarets on rentar la roba. L'altre impacte més directe de la posada en marxa de la central va ser l'aparició a la vall del concepte de salari setmanal. Fins a aquell moment només es percebia diners a les famílies una vegada a l'any, que era quan es venia el bestiar, i eren uns diners que el rebia el marit. A partir que es posa en marxa la central, cada setmana, cada divendres, un treballador d'energia elèctrica de Catalunya pujava des de Trem, on hi havia el banc, acompanyat de la Guàrdia Civil, venia a la zona del campament i s'instal·lava a darrere d'un hi posa caja i els hi anaven donant tota la setmanada. L'altre dia va venir el rei d'Espanya a veure la central, amb tot de gent que l'acompanyava, i va pujar als llacs amb el carrilet. Jo no l'havia vist mai. És molt prim, amb bigoti, i va vestit com si fos un general. Amb el meu home feia temps que dèiem d'anar a Trem, i al final mos hem decidit. Sembla mentida, però jo no hi havia tornat des de petita i no me'n recordava de res. Hem sortit de Cabdella a les 6 del matí amb la primera del Flamisell fins a la Pobla i des d'allà amb el cotxe de la Pirinaico Pallaresa fins a Trem. No havia vist mai tantes botigues pels carrers. He anat a comprar a la plaça de la Creu, a Casa Perico, i també galetes i xocolata al Potau. El meu home ha anat a la ferreteria a comprar unes eines i després hem anat a dinar ben aviat al costat del pont de la Fontbella per poder agafar una altra vegada el cotxe de línia i tornar a casa. Les hidroelèctriques provoquen la irrupció d'un sistema de funcionament, d'un sistema econòmic que fins llavors no havia arribat encara en aquelles zones, integren el Pallars en l'economia de mercat, en una economia més industrial, en una economia més urbana, però també converteixen el Pallars en la perifèria d'un centre que és Barcelona i la seva àrea industrial. Després de la vaga de la canadenca, vaig venir a Barcelona. Ja hi havia estat durant la vaga i em va semblar que amb la meva experiència aquí podria trobar una feina millor i més ben pagada. I si tens problemes, és més fàcil demanar ajuda al sindicat. Ara sóc cap de colla a les obres de l'exposició que faran l'any que ve. La companyia té alguna cosa a veure amb l'exposició i un dels jefes em va trobar la feina. A les obres són 1.000 persones treballant a la vegada. Serà una cosa grandiosa. L'Exposició Internacional de Barcelona, de 1929, és hereva d'una sèrie de projectes anteriors, feia ben bé 15 anys, potser una mica més, de realitzar una gran exposició de les indústries elèctriques de Barcelona. Si anem a buscar les ramificacions de les empreses que participen més directament a l'exposició del 29, veurem que darrere de tot hi ha el marquès de Foronda. I és ell el que des de 1923 està organitzant l'exposició i té interessos molt forts en el sector elèctric.
El marquès de Foronda, que havia estat director general de Tramvies de Barcelona, un personatge castellà, fatxenda, diguem-ho afectuosament, i que va fer el que li va semblar. El llegat de l'exposició de Barcelona per la ciutat és molt valuós. En primer lloc, les intencions dels organitzadors a l'hora de situar l'exposició a la muntanya de Montjuïc era convertir-la, urbanitzar-la i obtenir-la per la ciutat, guanyar-la com a parc. Va permetre urbanitzar una muntanya com la de Montjuïc, que era una muntanya absolutament abandonada, una muntanya, hi havia la Font del Gat, on hi anaven a berenar els barcelonins, però poca cosa més, i unes pedreres, que també eren importants per l'empedrat i les llambordes de Barcelona, però en definitiva poca cosa més. Ahir vam inaugurar un monument a Pearson a Barcelona. S'ho mereixia, perquè gràcies a ell aquest país ha canviat en 20 anys més del que ningú s'hauria pogut imaginar. I avui els Reis han inaugurat l'exposició internacional, un dels moments més grans de la història d'aquesta ciutat. Han visitat el pavelló d'Indústries Elèctriques, els altres pavellons, el poble espanyol. Conec el marquès de Foronda, el director de l'exposició, des que vam treballar junts als tramvies de Barcelona. I gràcies a ell he aconseguit que a la plaça Major del poble espanyol hi hagi una còpia de l'Ajuntament de Vall de Roures i d'altres cases del Matarranya. Tinc bons records de quan vaig ser el diputat d'aquelles terres de l'Aragó a les Corts. Després de la inauguració he anat a la plaça Espanya. Hi havia una gentada de por. No m'hauria imaginat mai que tot fos tan gran. Quants cotxes, quanta gent pel carrer i quina calor. Hem anat a veure l'exposició i hem vist una cosa que no era un avió, que anava pel cel amb gent a dins. El meu cosí Martí va venir a treballar fa uns anys a Barcelona i ara mos ha convidat a veure l'exposició. Avui l'han inaugurat i quasi no s'hi cabia. Hem vist el rei un moment amb totes les autoritats. M'ha semblat que encara estava més prim que fa 5 anys, quan va pujar a Capdella a veure la central. Hi ha tantes coses per veure que no s'acaba mai. I han fet un poble de mentida, però com si fos de veritat. I totes les llums van amb l'electricitat que es fa a Capdella i als altres salts d'aigua. Qui ens ho havia de dir? Hem treballat de valent i al final ha estat tot a punt per la inauguració d'avui. Tot això ha canviat tant, sobretot la muntanya de Montjuïc, que ja ningú se'n recorda de com era abans. A la muntanya, no a la banda del castell, sinó a la banda que mire cap a la plaça de les Arenes, s'han fet jardins, fonts, carrers, edificis. A dalt de la muntanya, un palau molt gran. Però a mi, el que m'agrada més és la font màgica, que de nit s'il·lumina amb molta llum. No sé si han valgut la pena tots els esforços d'aquests anys, però de tot això ens en recordarem tota la vida. L'exposició internacional per Barcelona i Catalunya va significar un acte publicitari molt important. En primer lloc, en la construcció de la imatge de metròpoli moderna i avançada, i per altra banda per demostrar que era una ciutat que estava a l'altura de poder organitzar una exposició universal al mateix nivell que París o Berlín, que eren les metròpolis europees de referència en aquells moments. Els barcelonins havien començat a tenir autoestima amb l'exposició del 1888, quan per primera vegada Barcelona s'aboca al món a través de l'exposició universal. Penseu que les exposicions universals només es feien a París, a Londres, Viena, Brussel·les, Filadèlfia, Barcelona. Ho vam fer el 88. El 1929 no va ser universal, va ser internacional, però va tenir un ressò realment internacional, o universal, si es vol dir. Vam rebre una gran quantitat de visitants i vam pujar una mica d'esglaó dintre d'aquest rengle internacional. És una exposició, diguem-ne, d'ampli abast sobre indústries i tecnologies. Però la peça central de la tecnologia de la segona revolució industrial és l'electricitat. És gràcies a l'electricitat que es va produir una gran revolució en la vida de les persones, no solament en la indústria, també,
en la vida de cada dia, com ara la telefonia, els aparells de ràdio, l'automòbil, tot això també està a l'exposició de 1929, però en realitat la peça central de tots aquests canvis, el punt dominant de tot aquest conjunt, aquest grapat de noves tecnologies, és l'electricitat.